una pota de llebre i quatre dents d'all. L'Ingrid era una nena d'11 anys, pèl roja, amb les típiques pigues al nas i els ulls verds. No li agradava la verdura, però li encantaven les pel·lícules de màgia. Desitjava tenir superpoders. En general, era una persona molt riallera, però un dia les seves rialles van canviar per complet i ara mateix sabreu per què. Tot va començar una tarda quan el sol deixava una claror immensament bonica. Aquells últims rajos de sol que quedaven entraven per la finestra de l'habitació de l'Ingrid. Ella es sentia il·luminada per la poca llum que hi havia mentre estava jugant amb la seva mare i el seu pare feia el sopar, una bona amanida, croquetes i macedònia de fruites. L'Ingrid va moure una fitxa. La mare va eliminar la fitxa i abans que l'Ingrid pogués tornar a moure la seva, va sonar el telèfon de casa. El pare va contestar i l'Ingrid va parar bé a l'orella. «Sí, sóc jo! Germana, és clar. Què?» «Sí?» «Ja, bé, què passa? La Caral?» «Sí, com? No pot ser!» I indignat va penjar i va pujar les escales fins a dalt de tot. «Què li passa, mare?» va interrogar l'Ingrid. «No ho sé, haurem de parlar amb ell. Però de moment, deixa-li temps al papa», va afegir la mare en veu baixa. I tot seguit va pujar les escales per parlar amb ell. Ja sabeu allò que passa. A vegades els adults demanen temps, però no són capaços de donar-lo. La Caral era la cosina de l'Ingrid. Passaven molt temps juntes. Encara que era rossa com el sol, era la millor companya per jugar a fer encanteris i les dues somiaven en ser bruixes de les bones. Per això, en sentir el nom de Caral i veure la cara de patiment del pare, l'havia deixat preocupada. A l'Ingrid li van passar mil i una coses pel cap. Potser s'havia barallat a l'escola i l'havien expulsat, potser s'havia obert el cap i ara duia una tira de punts al front, potser s'havia trencat una cama i durant mesos hauria de preparar els encanteris assentada. S'anava fent fosc, el pare i la mare es van adormir, però l'Ingrid es va quedar amb l'intriga de saber què li passava al seu pare, que de normal era un home alegre i divertit. Mentre seguia fent hipòtesis abans de dormir-se, va passar una cosa una mica inesperada. A l'Ingrid li va caure una pestanya i sabeu què significa això? Doncs sí, que podia demanar un desig. I així ho va fer. «Vull tenir superpoders per ajudar!» I se'n va anar a dormir amb esperança. El matí següent era un matí plujós, amb trons i llamps. A l'Ingrid li van venir ganes de fer una poció i comprovar si el seu desig s'havia complert. Mentre estava estirada al sofà, li van venir moltes espècies al cap, que si farigola, que si romaní, que si una mica de menta... I després de les espècies, un ull de granota, tres dents d'all, un bigoti de ratolí... Brrrrum! Un fort soroll va interrompre els pensaments de la nena. Es va dirigir cap a la seva habitació, que era just a sobre del menjador. Pujava les escales més ràpid que un llamp, a tota velocitat, gairebé de 4 en 4. Va entrar a la seva habitació amb por i intriga, però només va trobar un llibre amb el títol «Diari d'una bruixa», amb encanteris inclosos. I si s'havia complert el desig? A la primera pàgina del llibre hi havia una norma imprescindible. «Ningú no pot veure el llibre. Si el vols ensenyar, aquest llibre desapareixerà». Ho tenia molt clar. L'Ingrid faria el possible perquè ningú no veigués el llibre. La mare la va cridar per dinar i va amagar el llibre sota del matalàs. A l'hora de l'àpat, els pares li van tornar a parlar de la Caral. Amb la història del llibre se me n'havia oblidat. Resulta que tenia una malaltia sense cura i l'havien hagut de portar a l'hospital. L'Ingrid va esclatar a plorar i a cridar desconsoladament. La volia veure. La volia veure ja. Així que els pares no van tenir més remei que acompanyar-la a l'hospital. Només entrar la va trobar molt diferent. Tenia morats per tot arreu i ja no tenia el seu preciós cabell arrissat. La va abraçar com si no hi hagués demà i la seva cosina es va perdre entre els seus braços. Però, igual que la Caral, l'Ingrid no era una persona que es donés per vençuda fàcilment. Així que de seguida que va tornar a casa, va pensar en el llibre i va pujar a la seva habitació. El va treure de sota el matalàs, el va abraçar i li va demanar si la podia ajudar. Aquest cop tenia un problema de veritat. El llibre es va obrir sol i a la pàgina hi deia «Si un greu problema has d'arreglar,
una mica d'ulls i nas hauràs de barrejar. D'on els trauria? Es va assecar les llàgrimes amb la màniga i va continuar llegint els ingredients. Una gota de pluja, quatre dents d'all, una pota de llebre, una pestanya de fada i el cabell d'una noia amb algun nom que comenci per Q, K o C. La gota de pluja seria fàcil. El dia anterior havia plogut i en alguna planta hi hauria una gota de pluja, així que es va dirigir cap al jardí. Evidentment, en quedava alguna i la va agafar amb un potet de vidre. Però mentre ho feia, va sentir un petit soroll que venia d'un gran arbust. S'hi va acostar i va veure una fada que repartia pols màgica. «Hola, petita fada, que em deixes demanar-te un favor?», va preguntar l'Ingrid. La fada va fer un bot, es va girar i es va posar sobre una branca. «Tu també? Que vols una pestanya? Al final em quedaré sense!» «Però va, té!» i li va entregar. Ja tenia dos ingredients. Va anar al congelador i va treure quatre dents d'all. «Pare, has caçat una llebre?» No s'ho podia creure. Ho tenia gairebé tot. Li faltava un cabell d'algú amb algun nom que comencés amb Q, K o C. «La Caral!» Com ja hem explicat, els medicaments havien deixat la Caral sense cabells. Però, per sort, van poder arrencar-li l'últim que li quedava. Estava nerviosa. Aconseguiria que allò funcionés? Va anar al lavabo i ho va barrejar tot. Després va tornar a l'habitació i li va donar la poció a la cosina, que la va trobar horrible. Ex! Una setmana després, va tornar a sonar el telèfon i el pare el va agafar. Però aquest cop, la cara del pare no va ser la mateixa. La boca se li allargava amunt, els ulls li brillaven i no va marxar per estar sol. La malaltia s'estava curant. Nota de l'autora. Tant de bo fos tan fàcil. Tant de bo hi haguessin receptes i llibres màgics. T'estimo, tata.